I per cert que després de sentir de parlar de tantes estretors econòmiques, els tècnics del Ministeri d'Economia i Hisenda denuncien que l'agència tributària no s'ha adaptat a la crisi. Diuen que Hisenda descuida la lluita contra l'economia submergida i els grans defraudadors i que, mentrestant, continua investigant els col·lectius més perjudicats. Segons els tècnics, a les illes Hisenda està investigant en aquests moments 69.000 persones, entre aturats, divorciats i empreses en fallida.